amb el Fòrum de Tarragona per la memòria històrica, que tenim molt a parlar, perquè bueno, quan parlem de drets humans normalment entenem, no, lo que la majoria, no, lo que hi ha coses que unes lluites històriques que continuen abandonades. I bueno, s'han de arreglar, s'ha de parlar molt, i són coses que no poden continuar com estan, no? I crec que és molt important que això es fiqui de moda, no? Perquè hi ha altres sectors dels drets humans que es fiquen de moda, o els fiquen de moda, o no sé, i justament la memòria històrica és un tema que no acaba de arrelar, no? I bueno, esperem que la societat, no, comenci una mica a reemprendre i agafar, no? I que parlem d'això, que és molt important. Doncs no, res, passo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Toni, per invitar-nos al Salvador i a mi a aquestes jornades per poder presentar el fòrum a altres entitats, ja que ja fa uns anys que estem funcionant, no és una moda, i les modes amb la lluita social no existeixen, sinó que és la constància i anar assolint els entrebancs que cada dia a dia ens trobem, i sumar, sobretot sumar i tirar endavant. Bé, el Fòrum és una entitat que es va generar arrel d'unes actuacions que va fer l'Ajuntament de Tarragona per dignificar els espais de la repressió franquista a la nostra ciutat, i que va portar a que a la muntanya de l'Oliva, que és el lloc on s'afusellaven els republicans de les nostres comarques, doncs fessin un monument que no dignificava els republicans. El que feia era dignificar els feixistes i els demòcrates republicans que van ser morts en allà. Això va passar l'any 2009, i des de l'esquerra antifeixista, sectors de l'esquerra antifeixista de Tarragona, vam iniciar unes visites als jocs de la repressió. Per què als jocs de la repressió? Tarragona ha estat capital de província, continua sent-ho, esperem que aviat això deixi de ser-ho, i en aquesta ciutat s'afusellava, s'ajutjava, s'empresonava i s'enterrava en fosses a la gent republicana que havien perdut la guerra. O sigui, tota aquella democràcia que avui, fins i tot avui, no hem assolit. Només la nostra orientació i l'activitat va en record a dignificar aquests llocs, aquests espais i aquests llocs, que amb els triptis que hem deixat per les cadires i el que no en tingui, doncs, pot trobar-los allà a la barra, doncs reivindiquem que s'ha de senyalitzar d'una forma adequada i amb rigor aquests indrets. No només la... Però per què? No? Per què no s'han de senyalitzar aquests indrets? Perquè la llei de memòria històrica que el govern Zapatero va fer el 2007 no contemplava, només contemplava, diguéssim, dues etapes d'aquesta part de la nostra història que tenim una mica enrere. Només contempla la part de la Guerra Civil i de la repressió que va haver-hi posteriorment. Mai, en cap moment, contempla el que hi havia abans d'aquesta Guerra Civil. Aquesta Guerra Civil, abans va existir una democràcia que va ser per empoderament de la població a través dels municipis, i que els militars, l'Església i els poders fàctics d'aquest país en aquell moment, doncs no la volien per res, perquè va significar un canvi radical en la societat, en la vida dels homes i les dones, amb els medis de producció i fins i tot amb aquelles qüestions de militaristes que en l'estat espanyol, amb les colònies que tenien a l'Àfrica, o sigui al nord d'Àfrica, doncs també ho portaven, sinó van ser aquests, precisament aquests militars, que un 17 de juliol s'aixequen en armes i comencen o intenten un cop d'estat que no regeix, perquè a moltes capitals
No, són aturats pel poble organitzat armat i se genera una guerra que durarà fins a l'1 d'abril de 1939. Bé, què volem amb tot plegat? Volem que des de més enllà de les víctimes i del victimisme reivindicar que no solucionarem res si una llei d'amnistia que es va produir l'any 1977 que evitava que els assassins franquistes fossin jutjats, doncs, i una Constitució espanyola del 1978 que donava punt i final a tota una dictadura sense tenir en compte res del que va significar els valors que la democràcia republicana que va ser-hi des de 1931 a 1936, doncs no contemplaven res. Això ha fet que durant algunes generacions la gent que va perdre la guerra, la gent que la majoria silenciosa que també s'anomena, que tenim en totes les nostres èpoques històriques i les que vindran també hi haurà majories silencioses, doncs visquessin sota una dictadura que va provocar i va promoure la por i el no parlar dels valors que havíem tingut amb una democràcia durant poquets anys, gairebé, o sigui, 4 anys aproximadament. Aquest silenci generacional provoca també que avui en dia doncs, tinguem que plantejar-nos no només des del punt de vista de les víctimes, sinó que també a nivell polític, perquè entenem que és una qüestió política. Sense una anul·lació o una modificació substancial de la llei d'amnistia del 77 i una rectificació en certs articulats de la Constitució del 78, no es podrà mai donar retre homenatge, que és només una part, a tots aquells i aquella que van lluitar i van morir, i altres que van patir la presó, i altres que van partir d'esterrament, i altres que no van poder tenir les mateixes oportunitats a l'hora de en la vida i a la vida social que del nostre país. Nosaltres el que volem és no promocionar plaques, ni monuments, ni res d'aquest estil. No busquem fer recaptes de diners per ficar una placa o un monument, sinó que el que entenem és que, ja que l'Estat es diu que és un estat demòcrata, han de ser des de les institucions i els nostres representants els que han de generar aquestes senyalitzacions, han de generar, ficar al lloc certes qüestions com temes de la llibertat religiosa, que ara es va bé al cap, no? Perquè sí que tenim una llei de llibertat religiosa al nostre estat, però ens oblidem, i la gent tampoc coneix gaire, que l'Església Catòlica és una privilegiada perquè té un concordat des de l'any 1953 amb unes modificacions que es van fer el 79 que tenien que veure amb el tema de l'escolaritat i amb el tema de la propietat i de la manutenció de l'Església, que no tenen les altres organitzacions, diguéssim, religioses. No? Vull dir, la democràcia al nostre país ha saltat d'una manera ha estat i també ha estat consentida per partits d'esquerres que fins i tot van patir una repressió molt dura durant l'acabament de la guerra i que avui en dia tindrien que ser ells els que fossin els capdavanters en la defensa de la recuperació de la memòria, que no dic històrica, perquè si parléssim de memòria històrica el que fem és diluir el missatge i diluir la problemàtica que té en si mateix. Hem de parlar simplement de la memòria, a recuperar-la amb les dimensions i en les condicions que requereixen. No? Bé, a Tarragona no només estem fent unes visites guiades a aquests llocs perquè siguin senyalitzats, també estem fent actes de visites a les escoles, junt amb la col·laboració de l'Arxiu Municipal i del Centre de Recursos Pedagògics de la Generalitat. Entenem una mica el que ja s'ha comentat aquí, que ens referent al racisme, no? Que és molt important
que a través de les escoles s'aconegui el que va passar i per què hi ha hagut aquest silenci. Penseu que la llei de memòria històrica passa i no contempla en absolut la democràcia que va haver-hi prèviament. Més enllà de tot això, el fòrum el que ha estat fent una feina de formigueta, d'aguantar, busquem i fem d'una forma a l'any fem unes visites guiades a aquests indrets i també participem amb els actes que es fa cada 15 de gener a Tarragona, recordant però també denunciant l'entrada de les tropes franquistes a Tarragona i el que va significar. El nostre abast no és només tampoc aquest període estrictament de repressió directa de lo que va ser la guerra, sinó que contemplem que la repressió no va acabar amb la Constitució del 78. Vull dir, fiquem aquesta data del 76, penseu que a Tarragona un noi que era integrant d'una manifestació en suport i en record a 5 morts que s'havien produït a Vitòria 3 dies abans per persecució dels antidisturbis va morir al carrer La Unió. Vull dir, no recordem no només els republicans estrictament que van patir la repressió directament a conseqüència de ser republicans, sinó que també aquella repressió que s'ha mantingut durant tots aquests anys i que la Constitució del 78 no va resoldre en cap moment, no? I més que m'agradaria que si que algú de vosaltres doncs pogués arribar a entendre una miqueta, perquè la dinàmica d'aquestes jornades les he vist una mica fora una mica del nostre abast, entenent que eren lluites molt concretes i que a la mesura que la nostra és una tasca i una feina que estem fent des d'una perspectiva molt més global i que requereix el suport no només de gent de Tarragona, perquè encara que ens subscrivim a Tarragona, treballem en relació i conjuntament amb la Federació Estatal de Foros per la Memòria, que properament vindran a fer una trobada a Barcelona i amb la qual se fica sobre la taula que totes aquestes senyalitzacions, tots aquests actes que des de diferents ajuntaments es fan per recuperació de la memòria provenen i estan al capritx de cada ajuntament, ja que la llei de memòria no contempla ni obliga a fer-ho. A Tarragona també s'està preparant una denúncia per denunciar els crims de franquisme a través d'una moció que es va presentar amb la CUP, la Iniciativa i l'Esquerra Republicana per denunciar els crims del franquisme a la ciutat de Tarragona i presentar-ho als jutjats de Tarragona. Entenem que les denúncies que s'han fet a la causa de l'Argentina, que s'han afegit a la causa argentina, entenem que poden estar, o millor dit, van estar bé com una mena de rellençar la problemàtica i una mica de cridar l'atenció de que gent de fora de la nostra casa, gent que ha estat fora del nostre àmbit, tingui de netejar els nostres draps. Nosaltres, des del fòrum, entenem que aquesta feina només la podem fer nosaltres i no podem dependre de gent de fora perquè ho faci, perquè algunes associacions el que estan pretenent és això, i pensem que per això fem difusió, difusió, difusió i difusió. Bé, entenc que és una pinzellada que és el que nosaltres preteníem i que també gràcies a estar aquí doncs, pugui arribar a més gent i espero que si teniu alguna pregunta que pugui aclarir o ampliar alguna informació, doncs bé, estic a la base avui i el correu electrònic que trobareu als tríptics que us he deixat por ahí, per aquí repartits. Gràcies.
Bé, sí, jo he seguit una mica o he vist a la premsa diguéssim l'afortunada, revifada de la qüestió de la memòria històrica. He de dir amb cert escepticisme referent a la visió sesgada de la història de la Guerra Civil, que no ve el cas. A mi el que més m'importa és saber si vosaltres voleu que la part criminal faci un balanç dels seus crims per poder ser perdonada, o només us quedeu amb la qüestió de jutjar els criminals. Bé, nosaltres el que intentem és defugir una mica dels paràmetres que, fins i tot amb una noia aquí fora hem estat parlant, no? Que quan se parla d'aquesta temàtica tot se centra en la Guerra Civil. Vull dir, només hi ha la Guerra Civil, només hi ha la Guerra Civil, que uns van matar, uns altres van matar també, i ens oblidem que abans de la Guerra Civil doncs van haver-hi 4 anys de democràcia, amb tota la problemàtica que existia i el context històric que hi havia en aquell moment, que tota Europa era pràcticament una dictadura, reialmes a Hongria, a Polònia, era tot estava a la dreta i el feixisme estava instaurat per tota Europa, i aquí doncs els partits de dretes doncs van promocionar els militars que han tirat davant i es va iniciar una guerra, un intent de cop d'estat. Si tenim que valorar i jutjar i prendre la problemàtica des del punt de vista de la Guerra Civil, doncs no anem enlloc. El que hem de valorar és si hem de jutjar aquells militars que se van carregar una democràcia. Penseu que va haver tres legislatures, no? Va haver tres legislatures. La segona legislatura el partit de dretes van guanyar, i de fet, si només presentant-se a les eleccions, ja van consolidar el que era la democràcia, diguéssim, republicana, no? Per tant, jo vull defugir de pensar i de relacionar el que va passar durant la guerra, perquè és una temàtica molt concreta, però sí aprofundir de que un cop acabada la guerra no va haver perdó per ningú, vull dir, ni l'església, ni l'estament militar, ni ningú, no? Vull dir, és quan realment, tot i que Andalusia, a mesura que anaven les columnes africanistes pujant, i Extremadura, i per tot el sud, a cada poble era una matança contínua, que no hi havia ni judicis, no? Doncs quan a Catalunya, sobretot des de l'òptica de Catalunya, que la guerra entre Tarragona el 15 de gener i a l'abril ja finalitza, doncs sí que se produeixen consells de guerra sumaríssims, val? I llavors, però la repressió no s'atura. Vull dir, acabar la guerra, que tothom esperava que acabés la guerra per poder tirar endavant, poder menjar, perquè el menjar no ja no en quedava, tot estava fet per terra, no? Doncs no va significar la pau. Vull dir, el que va significar va ser la repressió, la por, el silenci, i tirar endavant, van tirar endavant els que, ja us he dit abans una mica així, dels que van estar al costat dels franquistes. No? Però això tot això ho sabem, i no t'ho nego, i és així, i pot ser encara pitjor. Però penso que un país, si ha de tirar endavant, ha de reconciliar-se. I Catalunya mateixa va estar dividida a l'època. La meva àvia, que estava a Barcelona quan va entrar Franco, em va dir que la gent l'aplaudia quan va entrar, perquè estaven contents que s'acabés la guerra. Sí. O sigui, d'històries n'hi ha moltes, la FAI va fer les seves, un dels meus besavis el van pelar perquè se'l van jugar a les cartes, vull dir, històries n'hi ha de totes menes. Clar, però això el que vull dir és que ens hem de reconciliar si volem tirar endavant, i això només pot passar pel perdó.
uns no han perdonat perquè van ser els criminals que es van endur el poder i no ho han considerat necessari, però vosaltres des de l'altra banda ho considereu això o no ho considereu? Anem a veure, el perdó sempre existeix, però el perdó s'ha de produir en el moment adequat, en el seu moment. I el perdó hauria hagut de començar quan va acabar la guerra l'1 d'abril de 1939. Aquest perdó no es produeix. El perdó hauria hagut de continuar en tot cas quan els partits d'esquerra junt amb Convergència i el PNB pacten amb els franquistes la transició, el que ells diuen la transició, que va ser una reforma. Allí s'hauria hagut de... diguéssim, si hem tingut una etapa de dictadura i hem tingut una anterior de democràcia, copsar alguna cosa, diguéssim, d'aquella democràcia que es va produir. Per això te vull ficar només un exemple de l'Argentina o l'Uruguai o Xile, quan se va haver-hi les dictadures. La gent que estava en oposició a la dictadura, doncs se van ajuntar tots. I ha estat molt més ràpida, evidentment, amb força i amb militància i amb lluita tot plegat, la recuperació de la memòria de la gent desapareguda, etc. Aquí això no ha succeït. Això aquí no ha succeït. El tema està en que s'acaba la guerra, comencem a parlar de perdó. No hi ha perdó. Bueno, pues, arriba el 78 i ja diuen una democràcia. Tampoc se té en compte els valors que va significar la democràcia del 31 al 36. Hola, bona tarda. Només una pregunta. I m'ha agradat molt la vostra ponència. Com una societat pot... La meva pregunta és aquesta. Com una societat... bueno, 2017, una societat pot entendre que estan tornada a canviar plaques i noms de carrer, com ha passat aquí a Lleida fa una setmana, com una societat el 2017 pot entendre que el segon país amb més fosses comunes després del Cambodja, en aquest cas és Espanya, pot permetre en el seu territori colonitzat, estic parlant de Melilla, que encara hi hagi dues estàtues del dictador Franco, i més coses. Gràcies. La resposta està en la Llei de Memòria Històrica del 2007, que, si us ho llegiu bé, parla del període de la Guerra Civil i de postguerra. Totes les lleis de memòria històrica que s'estan desenvolupant ara, per simpatia de la que es va produir per la Llei de Fosses a Catalunya, doncs intenten defugir, però com la llei mare és guerra civil i postguerra, doncs s'ha de supeditar en aquí, amb la qual iguala comprem per base la guerra civil, iguala amb uns i amb uns altres a l'hora de recordar i recuperar la seva memòria. Què passa? Que hi ha alguns ajuntaments que per siguin d'esquerres o no cal ser d'esquerres perquè avui en dia recuperem aquestes actituds i aquesta memòria, sinó que jo el que demano sempre és que sigui demòcrata. No necessito que sigui d'esquerres per poder parlar o interpretar o retirar un símbol o fer una moció al respecte o senyalitzar alguna cosa. Només cal que siguin demòcrates. Però la Llei de Memòria Històrica s'oblida de que abans de la Guerra Civil ja va haver-hi una democràcia. I llavors què passa? Que a l'obviar la democràcia només tenim guerra i dictadura. I llavors, doncs bueno, no cal que tinguem guerra, oblidem-se de la guerra, perquè si no... la guerra no és bona, sigui civil o sigui mundial, ningú la vol, la guerra, no? I llavors, doncs, clar, la Declaració de Drets Humans, que bueno, avui la portava aquí per llegir un article, un discurs, però tampoc ve massa a cuento, no? Perquè les Nacions Unides ha fet algunes resolucions en contra del genocidi que va fer el franquisme i aquí no s'ha tingut en compte. Vull dir, ja no és només des d'una perspectiva d'un jutge, sinó que
ells mantenen aquesta postura d'igualar. El PSOE, a Iniciativa, bueno, i alguns altres, ja els hi convé el que van pactar. Estan hipotecats per el que ells van signar el 78. M'enteneu? Estan hipotecats. Llavors, costa molt fer coses i tirar endavant. Aquí a Tarragona està el PSC, encara que digui que estan federats al PSOE, són pràcticament la mateixa cosa, i bueno, tenim quatre fronts oberts i algun front doncs està funcionant i els altres no tant, no? I estem intentant senyalitzar, només s'ha senyalitzat un correctament dels jocs del tipi que teniu, perquè els altres ho han fet a mitges i donant a entendre que és per tots, responent sempre a la llei de memòria històrica de 2007. Perquè el gran problema és aquest. I posteriorment l'aplicació, la llei d'amnistia del 77 fa que siguin els franquistes tothom bo, per no dir uns uns altres, per no entrar endavant uns i uns altres, tothom és bo. I bé, doncs, o una de dues, o què és el que s'està fent des de la federació a Madrid, a Guadalajara i altres indrets, companys que estem més o menys mantenint la mateixa línia, doncs s'ha de suprimir algun articulat de l'amnistia del 77 i alguna qüestió de la Constitució. De fet, els companys baixaran a Catalunya al maig per intentar parlar amb partits polítics, perquè dintre del seu àmbit d'actuació i influència preparin per modificar aquestes normatives. Penseu que mai l'Església havia estat tan poderosa com ara, mai, i que tinguem que deixar els nostres fills en mans de l'educació de capellans, que l'únic que la seva doctrina és la fe i no la racionalitat, ja és molt fort, no? I és només un exemple, i va estar regulat el 79. Penseu això. Jo sí que, per respondre't una mica, afegiria que hi ha dos temes que són importants, que un és el retras, és a dir, sorprèn que el 2017 encara hàgim d'estar parlant, que n'hauríem de parlar tota la història, no? Però amb els termes que encara estem parlant, com si això hagués passat abans d'ahir, perquè pel damunt de tot no hi ha hagut la voluntat d'afrontar aquesta qüestió, no? I afrontar aquesta qüestió començava per reconèixer el dret de les víctimes, de les famílies de les víctimes i de la ciutadania de saber què és el que va passar, que és el primer element fonamental, el dret que tenim a saber què és el que va passar quan s'acaba la guerra, durant tota la repressió, per poder tenir al damunt de la taula els elements que ens facin reflexionar com a societat. Però clar que hi ha hagut una voluntat de deixar-ho estar com ha estat per part de l'immensa majoria de les formacions polítiques, per no dir totes, i ara avui ens trobem amb l'estranya situació, el que estàs dient tu, de recuperar places, en què el partit més constitucionalista que tenim en aquests moments a l'Estat espanyol encara no ha reconegut l'acte inconstitucional del general Franco com un cop d'estat. No només això, sinó encara no ha reconegut el règim del general Franco com una dictadura militar. I aquest és el partit més constitucionalista i el partit que cada dia s'ompli la boca donant-nos a tots lliçons de democràcia. I a l'altra banda, els altres callen, callen, callen. És a dir, no hi ha hagut voluntat política, ho hem de reconèixer. I ara hi ha una mica de certa pressió, perquè hi ha hagut alguns canvis, i sobretot una pressió, doncs, de persones que anant tirant, de familiars directes de les víctimes que amb uns actes de dignificació han fet associacions de víctimes del terrorisme, del franquisme, però pel damunt de tot ha tingut que ser una altra vegada la ciutadania que es posés al davant i espanyés. I és ridícul, i resulta que ara, 80 anys després, hem de tornar a començar. Hola, bona tarda. M'agradaria demanar suport i ajuda a vostès, que sembla que en saben bastant d'això, perquè jo crec que, bueno, som des de la plataforma Salvem la Platja Llarga, que sembla que els ecologistes aquí potser no tenen massa que rascar, però sí, perquè des de que vam rebre una mica aquelles amenaces de les idees de que la ciutat residencial, parlem de la ciutat residencial,
es convertís en un resort hoteler, etc., vam estar investigant una mica de la memòria històrica abans de la Guerra Civil, vale? De com s'ho havien fet, no? La classe obrera en aquells moments democràtics i, bueno, per engegar aquell projecte tan bonic, no? Perquè es viu, no sé si coneixen el GATSEPAC, GATSEPAC, bueno, és grup d'artistes i tècnics catalans per al progrés d'arquitectura contemporània. Van ser aquesta associació d'aquesta gent, artistes i tècnics, arquitectes, que es van ajuntar per fer el projecte de ciutat residencial sense ficar de moda la platja, sinó amb diferents zones i mòduls, hortes compartides, menjadors compartits, i no sé si ara que estem demanant que aquest espai sigui autogestionat per els diferents projectes i diferents associacions, si nosaltres volem demanar a la Generalitat que ens deixi permís un dia entrar amb les entitats que estiguin interessades de donar un tomb, a veure què els inspira, no? tot plegat, i per buscar solucions abans de que vingui, doncs, una empresa o algú que no respecti els valors de protecció d'aquest entorn que tenim tan bonic aquí al litoral. I no sé si ens poden d'alguna manera donar un cop de mà o si volen vindre a visitar aquesta ciutat residencial, o si ens poden donar informació de memòria històrica d'aquest indret, per exemple, no sé. Com... Bé, si sembla, després parlem i mirem ben si podem aconseguir més informació de l'època, com estava, com deixava de passar, perquè hi ha algunes eines que es poden utilitzar per mirar si hi ha informació. Jo desconec que hi hagi més informació. I l'associació aquesta que acabes d'anomenar, l'elegida fora, és l'elegida fora, no, sí, i l'ordinador, la veritat és que la desconeixia. Bueno, pues gracias por venir.